Ei, nens i nenes, estic supercontenta. M'acaba d'arribar el darrer títol dels contes del nan. El nan i la nena que volia ser drac. En aquesta història, el Guillem i la Martina ens expliquen com els agrada jugar als contes. Ah, que no sabeu què és jugar als contes? Doncs mireu, al Guillem i la Martina els agrada triar un llibre d'entre tots els que tenen i després de llegir-lo els agrada jugar a ser els protagonistes. Es disfressen amb un munt de roba que tenen els avis dins d'un gran baül i després comencen a jugar, però sabeu què els hi passa? Que sempre acaben enfadats. Perquè volen la mateixa peça de roba, perquè volen ser el mateix protagonista. En fi, que s'enfaden tant que es posen un d'esquenes a l'altre i fins i tot els hi fa mal la panxa, perquè que ara els agrada moltíssim jugar als contes. Què penseu que podran resoldre aquest conflicte? Com bé sabeu, en aquestes històries sempre apareix un personatge màgic, el nan, que haurà de buscar cada una de les planes i que haurem d'esbrinar si acaba resolent aquest conflicte que tenen el Guillem i la Martina. Us ve de gust llegir-lo? D'aquesta col·lecció tenim el nan casteller, on aquest parell d'entremaliots sempre s'enfilen per tot arreu, i el nan i les abraçades perdudes, on el Víctor, a qui sempre li encanta fer tantíssimes abraçades, un dia de sobte no les troba per enlloc. Aquí teniu els 3 títols de la col·lecció. Espero que gaudiu molt tant com jo quan us les escric. Adéu, adéu!